Entre les víctimes hi ha l'expresident de les Corts Valencianes, exvicepresident del Govern Valencià i exdirector general de la Policia Nacional, Juan Cotino. Ha mort avui a l'Hospital de Manises després de ser diagnosticat per coronavirus. L'exalt càrrec del Partit Popular de 70 anys duia més de 3 setmanes sedat i amb respiració assistida a l'UCI. Després de més de 2 dècades en primera línia de la política, Cotino ha vist marcada la seva trajectòria per l'ombra de la seva actuació en l'accident del metro de València l'any 2006 i pel cas Gürtel. Thank you.